Hi ha receptes que transformen el més senzill en extraordinari. Aquesta n'és una. Juan Mari Arzak ens demostra com una pinya es transforma en unes postres sorprenents. Per preparar-les necessitem una pinya ben madura i unes quantes espècies. Al final del vídeo teniu la llista amb tots els ingredients. Agafem la pinya i estirem una fulla del centre. Si surt fàcilment, està al punt. Agafem la pinya, li tallem les fulles, la pelem i la deixem ben neta i ben polida. Preparem una barreja amb el sucre, la canyella en pols, la farigola, el gingebre i l'orenga. També hi afegim una mica de pebre negre i farigola. Nosaltres hi hem posat farigola llimonera fresca. Agafem els claus i els anem clavant al voltant de la pinya, mai millor dit. I després hi clavem els 4 trossos de canyella. Posem la pinya dins del bol on tenim la barreja i la rebossem per tots costats. La retirem i la deixem reposar 10 minuts. Mentre, aprofitem per escalfar el forn a 180 graus. L'enfornem 40 minuts. A la recepta original, Arzak la posa al forn a 190 graus. Nosaltres l'hem posat a 180 perquè si no el caramel que deixa anar ens queda massa solidificat. Cada forn és diferent. Teniu que vigilar. Retirem la pinya del forn, esperem que es refredi una mica, la tallem a rodelles i la servim amb el caramel que ha deixat anar durant la cocció. La servim a temperatura ambient. Si la presentem en una safata també queda molt vistosa. Nosaltres també hi hem posat una mica de farigola al damunt. I aquí la teniu. Si us ha agradat, ens podeu deixar algun like o un comentari. Això ajuda que el nostre canal sigui una mica més visible.